Xènia Rovira, una noia de 18 anys del Vendrell, posa per a la fotografia d'aquest divendres al 3 de 8 davant d'un ordinador amb la nota 9/5. És la que va treure el mes de juny passat a les proves de la selectivitat, la qual cosa va convertir-la en la millor estudiant de secundària de tot Tarragona i la tercera de Catalunya. En la conversa que hem tingut aquesta setmana amb el 3 de 8 Televisió, Rovira reconeix que no es podia esperar aquesta excel·lent en selectivitat. És una cosa que no et pots esperar. Em va trucar la meva mare i m'ho va dir, em va dir que l'havien trucat dient que tenia un 9,5, estava a l'autoescola fent testos de conduir i que no m'ho vaig creure, vaig començar a fallar les preguntes i tot, i va ser molt sorprenent, contenta, doncs clar, i a casa també, i els amics i tot, però és una cosa que no te n'acabes de fer la idea. La jove vendrellenca no es considera un estudiant de passar moltes hores memoritzant els apunts. Sobretot estar atent a classe, perquè és molt important, les hores de classe s'han d'aprofitar, perquè és on s'han d'entendre les coses, a casa s'han d'acabar de polir tot, però sobretot és a classe el que s'ha d'aprofitar. Llavors fer la feina que et van manant cada dia, però estudiar el que és estudiar sobre els llibres, allò que es diuen empollar, poquet. No sé, potser el dia abans de l'examen, 2 dies abans, però allò d'agafar 2 setmanes o un abans, no, impossible. A més que a mi em costa posar-me a estudiar així sobre el llibre. A les tardes em distrec, miro la tele, breno, estic a l'ordinador, xerro amb els de casa, i em costa moltíssim i així. Al final sempre m'acabo posant a estudiar més cap a la nit. Després de passar uns dies en un camp de treball al País Basc i anar a caminar amb la seva germana gran, Xènia Rovira és a punt d'iniciar la seva carrera universitària que no va tenir clara fins a molt darrera hora. Aquest curs començo física a la Universitat de Barcelona i no crec que sigui vocacional, però alguna cosa s'havia de triar, estava entre matemàtiques, física, alguna enginyeria química i física. I al final el que tenia al cap en aquell moment, al juny, a l'hora de fer la prematrícula i tot, era la física. A mi em sembla que ha de ser una carrera apassionant pel que he vist que hi entra i tot, i a veure com sortirà. Espero que m'agradi, i jo crec que si m'agrada, per totes i endavant. Xènia Rovira té una bona base acadèmica i la cultura de l'aprenentatge a classe per afrontar els estudis superiors en física.